Molt bona nit i benvinguts a la taula esportiva des d'ara i fins a la 1 Esport en directe i en valencià. I avui parlarem del València, del Llevant, del València Bàsquet, però hem de parlar de l'equip de moda del Benifaió. És el líder de segona regional del grup de C i té 4 partits que són 4 finals. I anem a conèixer quin és l'equip de moda. Rovira! Este és l'11 del Benifaió que vol guanyar les 4 finals que té per davant per pujar a primera regional. En la porteria és el Zamora de la categoria Fran Mas. En defensa banda dreta per a Nacho Satorres. Els dos centrals Mario i el capità del Benifaió Sotos. Per l'esquerra Salva Pla. El centre del camp el doble pivot per al meu tocayo Quique Rovira i Salvi. Per la dreta Héctor Piles. Per l'esquerra és el Pichichi del grup, porta 13 gols marcats, Adri Romero, i dalt per al gol Gonzalo i Josep Chuso. Queden 4 partits, queden 4 finals i n'hi ha que animar al Benifaió. A casa davant el Barxeta el 13 d'abril, a Tous fora el dia 20, davant el Mancomunitat el 27, a Benifaió, i se tancarà la Lliga davant el Rafael Guaraf el 4 de maig. N'hi ha que pujar a primera regional. Ale Rayaets! Ale Rayaets!